Mira, doncs nosaltres som de Campportell. Jo he conegut sempre els meus pares treballant a Sort, guanyant-nos la vida fent tomates, cebes i... Llavors feia de tot, o sigui, fèiem ordi, perquè jo me'n record, blat, ordi, faves, pèsols, mongetes... O sigui, tot això ho fèiem en sumatxo i anant en carro, perquè a casa només hi havia dos transportes, el carro, i llavors papà va tenir una Vespa, en sidecar, o sigui, que ja no era tothom que tingués i ens movíem amb això, doncs llavors feies menjar per tots l'any, subsisties. O sigui, perquè la temporada recopilaves una cosa, en guardaves, conservaves, per tenir una miqueta tot l'any. Vivíem d'això i no te creguis, estàvem molt bé. Jo tinc uns records polits, perquè era com que ens divertíem molt, saps? O sigui, no anaves peu a cul en el rellotge, jo què sé, pujava un veí, perquè llavors pujaven cases per casa amunt, que estaven prop del camí. Si els hi apeteixia parlar mitja hora, xerraven mitja hora. Si només deien bon dia, doncs bon dia i ja està demà. O sigui, no hi havia aquesta cosa de oi, que m'esperen aquí, que tinc allà, que me tanquen el súper, que me tanquen... O sigui, tot això no era. O sigui, jo i ella, la meva germana, la Toñi, quizà ho han viscut més, perquè després ella és na Marita i llavors ve en Toni. I bueno, aquí està la jefa, que és la mamà. Llavors tot va començar a canviar una miqueta i anar per amunt, perquè Eivissa, en veritat, ha canviat tot molt a una marxa espantosa. Però nosaltres passàvem d'anar en carro i Vespa a haver-hi com a 3 cotxes a casa, i això, saps, va ser tot molt ràpid. Home, uns quants anys, no? Però molt ràpid. El meu abuelo havia estat a Nova York. L'any 13 se'n va a Nova York, va fer allà 15 anys i fins que va decidir me com un cotxe o me voy a casa, perquè ja estava per establir-se allà. I va decidir d'això, no comprar-se el cotxe, agafar els sous i tornar cap a casa. I quan va arribar, la seva nòvia d'antes ja es havia casat, perquè, clar, per esperar-te de 15 o 16 anys, quizà eren 17, no sé. I, ell va tornar i va començar de nou a Eivissa, a casa seva, i, va invertir sous, va comprar Sort, va comprar un parell de trossos de terra que ara avui els tenim, si no, no els tindríem, perquè Campportell no és tan gros, no és tan gros. Nosaltres estàvem molt prop del camí, Campportell, i sempre pujaven cotxes. Jo de petita, o sigui, cotxes, entenguem-nos, jo ja era més grosseta, quan només hi havia 600 i Vespes. O sigui, la majoria de les voltes pujaven Vespes. Eren turistes i tots visitaven Balàfia, el poblat aquí de Balàfia. I tots se trobaven, Balàfia? Sí, per aquí amunt. I Balàfia? Sí, per aquí amunt. I al cap de dies, des dia ho deies a 30 persones. O sigui, t'ho preguntaven 30. I el abuelo sempre deia, aquí, només que féssim, jo què sé, una taula amb 4 fantes o refrescos, que ell bevia refrescos que feies amb aigua i tal, ja faríem algun duro, però no ho havia fet mai, perquè ell va tenir un restaurant a la Quinta Avenida, en el número 58 o 59, no sé què. Ell, el darrer que va fer, va ser treballar a un restaurant sent soci i sent... O sigui, tenint una part important allí ja. I llavors ell aquí deia això, que havíem d'haver fet alguna cosa i que sempre ell pensava, saps, fer alguna cosa endavant. Perquè jo tinc 61 anys, sempre he conegut un quarto de bany a casa. Que no n'hi havia enlloc, o sigui, fa 60 anys no n'hi havia enlloc. Però jo n'he conegut sempre perquè quan ell va venir d'allà, el primer que va fer
va ser un bany. Ni hi havia llum, ni hi havia... No, claro, a casa no hi havia llum, no hi havia aigua corrent, por supuesto, no, tot això no. I això ho hem fet de record meu, posar llum, posar aigua, tot. I bueno, la seva idea era queixa. Muntar algo i fer algo.